lateral, i ens anem a habitatge de salut. Mitjana. Bueno, comencem per salut. La primera problemàtica, que existeix un nombre elevat d'alumnat que es medica per TDA. Hem ficat que estem d'acord, però matisant que o sigui, el TDA com a tal, entès com a tal socialment, o sigui, hem volgut ficar a dins del TDA moltes conductes que potser no són TDA. No? Llavors, matisant això, o sigui, una cosa és la feina de psicòlegs i psiquiatres i l'altra és pues, les proposicions que es fan dintre les aules de possible TDA i tot el que després comporta aquesta proposta. Llavors, han dit que hi ha una manca de professionals avaluadors d'aquesta problemàtica, en el sentit de que potser tens un xiquet en aquesta problemàtica i fins a 3 mesos no ho tens. I, bueno, i la licenciatura també, en tot aquest sentit de que els docents, bueno, educadors en general, se puguen adaptar a una aula diversa. En el sentit que ha sortit a la conversa una aula, si tens una classe perfecta, no? I bueno, hem negat no, que pugui haver una aula perfecta perquè precisament l'aula és la diversitat. No? I que qualsevol que te surti d'aquesta perfecció lo vulguem encasillar en un TDA, pues, és un problema. Llavors, en aquest sentit, una mica de recursos per als professionals. En quant a la segona problemàtica, que els joves diuen que existeixen limitacions a l'hora d'experimentar la seva llibertat sexual. Primer, bueno, esta l'hem redefinit, la volem redefinir perquè entenem que entre els joves sí que hi ha llibertat, però també depèn de quina orientació sexual, del sector socioeconòmic o cultural que vinguis i que també el tema de l'educació sexual hauria d'arribar a més població. Haurien d'haver formes alternatives de que arribin a més població, no solament no només a les aules. La tercera problemàtica, les conductes de risc, entenent-les com a sexe i com a violència, són un element de construcció identitària per als joves. També, novament, hem dit que s'ha de redefinir perquè això és una afirmació que, o sigui, no, és una generalització que no es pot aplicar a tota la joventut. Sí que és veritat que en certs grups vulnerables, s'acaba normalitzant aquest tipus de conductes. I també hem pogut fer referència que no és que siguin aprovables, però que el que hem dit abans quan parlaves, que els joves tenen la necessitat de provar. No? Llavors, no volem dir que s'hagi d'aprovar, no? Però que pel fet de provar no és, és una problemàtica, però no és una generalització. Després, una altra problemàtica, que els professionals haurien de treballar més directament a peu de carrer en les problemàtiques que apareixen. És a dir, el que hem dit abans d'adaptar-nos nosaltres a la societat, no? I no que, que la societat hagi d'adaptar-se al que fem nosaltres. I de salut, també s'ha fet referència a que la transició de quan un és xiquet a quan és adolescent, transició institucional, en el sentit de, bueno, passar del pediatre al metge normal, també com que teníem una companya que estava en grups tutelats, també de cop passen a ser, no passen a ser responsabilitat de la Generalitat d'un dia per l'altre, no? I és un, vull dir que hauria de ser més flexible, no d'un dia per l'altre. I en quant a l'habitatge, teníem la problemàtica d'accedir a un habitatge, no és un problema si tens prèviament una feina. En general, se pot estar d'acord, però en matisos, perquè la feina laboral, o sigui, la feina per al jove avui en dia, moltes vegades se tracta de contactes curts, pots no tindre sí, precarietat laboral en general. També la necessitat d'emancipar-se, que també depèn de l'edat del jove, no estem parlant
la mateixa necessitat que té un jove de 17 anys, que probablement no la tingui, a un de 27 anys. No? És, són necessitats diferents i per tant cal abordar-les de forma diferent. També sí, hem anomenat també que el fet de la pèrdua d'un habitatge familiar, que doncs, el tema de les hipoteques i no poder pagar un lloguer, deriva també en problemàtiques de salut, no? Al mateix lloc en un lloc. I després també hem anomenat que l'administració no respon a la problemàtica actual de pisos buits, no? Que seria una bona solució per a tots aquests joves que volen emancipar-se. I...